L'Artés és nou equip de tercera federació, tot i que encara falten 2 jornades per acabar la temporada a Supercopa masculina. El Samà Vilanova, principal perseguidor, li va posar les coses difícils aquest cap de setmana. Els locals van imposar un fort ritme que els va permetre obtenir un marge considerable de 13-4. L'Artés va reaccionar, però a remolc, i el partit es va complicar en l'últim quart amb un 59-46. Tot i això, els vegencs van forçar la pròrroga i 5 punts seguits a Ferran Mas van acabar decantant el partit a favor de l'Artés per 78-83. Jordi Pujolreu va ser un dels homes més destacats del partit amb 19 punts i 13 rebots, en una nit que ja queda gravada amb lletres d'or a la història del club vegenc. És molt complicat jugar un partit com el d'avui, que saps que t'està jugant molt, però bueno, avui això reflecteix el treball que hem fet des del primer dia, malgrat les dificultats que hem tingut amb jugadors que s'han lesionat, però bueno, hem estat tots com un equip, els entrenos hem estat com el primer dia i avui bueno, és el reflex que no hem llançat mai la tovallola. En canvi, el CB Navàs Biscola es va quedar sense opcions a disputar la fase final d'ascens a segona federació, després de caure amb contundència a la pista del Mollerussa per 82-67. Els homes dirigits per Isidre Suau van veure com el conjunt local encarrilava el partit abans del descans, gràcies sobretot al domini sota els cèrcols amb una clara superioritat en el rebot. Amb aquesta derrota, el Navàs posa punt i final a la temporada.